Una vegada hi havia un rei a qui van obsequiar amb 2 petits falcons. Els va lliurar al mestre de falconeria i li donà l'ordre de que els entrenés. Al cap d'un temps es va interessar per com anava l'entrenament i el mestre falconer li va comentar que un dels falcons responia perfectament a l'entrenament, però que l'altre no s'havia mogut de la branca on el va deixar el primer dia. El rei va fer cridar metges i senadors perquè veiessin el falcó, però ningú no va poder fer volar l'au. Llavors va decidir que hi diguessin la seva els savis de la seva cort, però cap d'ells no va trobar tampoc la manera de fer volar l'au. En un acte de desesperació, el rei va oferir una bona recompensa a qui el fes volar. L'endemà mateix va veure el falcó volant àgilment davant de les finestres del seu palau. El rei, sorprès, va voler saber qui era l'autor d'aquell miracle i va resultar que era un humil pagès. El rei li va demanar si era mag també, però el pagès li va respondre que ell l'únic que havia fet era tallar la branca i amb la branca tallada el falcó no havia tingut més remei que prendre el vol. Això era tot. I conte contat, ja s'ha acabat.